falsa felicitat. Amb les seves llumetes i les seves cançonetes comercials pretenen fer-nos oblidar les misèries i les injustícies d'un sistema polític i econòmic salvatge i destructiu. I la veritat és que en el fons res no ha canviat. O sí, però pitjor. A les presons de l'estat espanyol i francès, les nostres companyes preses segueixen patint les mateixes restriccions i la mateixa repressió que pateixen la resta de l'any. Per elles no hi ha esperances que valguin, ni la felicitat embolicada en papers de colors. Per elles les parets segueixen reflectint el gris de la seva realitat, allunyades de la seva terra i de la seva gent, segrestades i dispersades. Són ja 10 anys de marxes als Països Catalans i des de Rescat no ens cansarem de reivindicar i exigir el que ara per ara ja hauria de ser una realitat. I és que les nostres companyes tornin a casa lliures en una terra lliure. Ara més que mai, aquesta reivindicació es torna exigència. Ara més que mai, la seva injustícia es fa més palesa. I ara més que mai, cal demostrar-los que no estan soles ni ho estaran mai, mentre duri el segrest, el xantatge i la venjança a la que es veuen sotmeses. Fem que la nostra força i solidaritat travessin els murs de les seves presons. Fem que amb les nostres torxes els arribi la llum de la veritable esperança, que sentin la nostra escalfor, el nostre compromís. Fem de la seva lluita la nostra i no oblidem que encara tot està per fer i tot és possible. Llibertat, preses polítiques catalanes. Llibertat, Lola, Marina i Jordi. Ara més que mai, la lluita continua.